Aquest és l'ARS, un dels 10 cants de teràpia que presten el seu servei a la unitat d'intervencions assistides amb gossos de l'Hospital de Sant Joan de Déu, pioner a l'estat espanyol. Hola, amigo. ¿Qué tal? La seva missió és ajudar els infants ingressats a recuperar-se i a fer la seva estada més agradable. Així, per exemple, els acompanyen quan se'ls ha de posar una via, els ajuden a fer exercicis de rehabilitació i els fan passar la por a operar-se. En Gorka i en Miquel són dos dels seus pacients, vinguts del País Basc, els acaben d'operar d'escoliosi, una de les moltes afeccions de la malaltia degenerativa que pateixen. Amb l'ajuda de l'ARS potencien el moviment de les seves mans i es deixen anar. Suau. Suau, ARS. Suau. Ah, això ha sido un poco más suave, ¿eh? Bueno, va. Relaja. Les damos los premios y les acariciamos porque les relaja a ellos también. No sé, pues distracción que te... porque te distraen de las cosas de los médicos y eso. Para ellos yo pienso que es una manera un poco de olvidarse, entre comillas, lo que es un hospital. Al final es algo que no es muy normal y además los primeros días que les han visto que estaban pues delicados todavía, pues les hace olvidarse un poco incluso del dolor o del malestar y disfrutan del momento. Els gossos són ensinistrats des de ben petits per assumir aquestes tasques i no tots poden realitzar-les. Bàsicament, el gos el que és un facilitador i un distractor molt potent. Llavors, el que aconsegueixes és que l'angoixa, que en aquell moment sent aquell nen perquè està fixat en allò que li fa por, es moduli i li dona temps, vols parlar tu, i li dona temps a poder gestionar-ho millor. Sempre diem que és el gos que tria la feina en lloc de la feina que o sigui, nosaltres que els triem amb ells, perquè realment és un gos que li ha d'agradar el que fa, ha de disfrutar amb el que fa, ha de disfrutar d'estar amb la gent, de que l'acaricin, de que el raspallin, de que li donin premis. Si és capaç de disfrutar amb tot això, serà un bon gos de teràpia. Aquests gossos, que també ajuden a potenciar les habilitats de pacients grans amb demència, ja han atès 1.500 infants de l'hospital. El servei que presten es financia a través de donacions privades a la Fundació Amics de Sant Joan de Déu.